La meva vida com a runner era perfecta. Fins aquell maleït matí. Vaig sortir a córrer com sempre. I de sobte vaig notar una punxada. El dolor anava a més. Podia córrer, sí, però a 5:30 el quilòmetre. Jo, a 5:30, que faig running, jo no footing, coi. El dolor no marxava. Vaig provar-ho tot, acupuntura, homeopatia, reiki. Mira, un terapeuta fins i tot em va recomanar que m'alimentés només de sol. Amb les primeres llums del dia, has de mirar el sol directament una estoneta i es veu que això t'alimenta. Li acabes trobant el gustet, sobretot si ho acompanyes d'un petit complement. Jo estava tan desesperat que vaig decidir provar la medicina alternativa. Vaig anar a l'ambulatori. Pensava que no podria córrer mai més. Té una fascitis plantar de no res. Quina esperança de running em queda? Un mes de repòs i estarà perfecte. S'acosta al final. Corre hacia la luz. Però si no puc córrer... No... Què és una fascitis plantar de no res, hòstia? Que no és res! Per sort, no estava sol. Ells m'han fet veure que a la vida s'ha d'aprofitar cada segon. Jo sempre ho dic. La fascitis plantar no em matarà. Em matarà l'avorriment. 3, 2, 1, ja! Ei, pulsòmetres amunt! Es fan dir pulsòmetres vermells. M'omplen la consulta cada tarda. Jo, a veure, jo no sé com fotre'ls fora. M'han donat l'alta. Me n'alegro molt, Jordi. No desesperis. La fascitis plantar desapareixerà aviat. Sense tu, jo no puc. Sense tu, si no hi ets. Sense tu, jo no sóc ningú. Sense tu, jo no puc. Sense tu, si no hi ets. Sense tu, jo no...